Durant tot el mes de febrer, els centres públics i concertats d'educació infantil, primària i secundària de Granollers estan obrint les seves portes. L'objectiu és donar facilitats a les famílies perquè puguin conèixer de primera mà el projecte educatiu i l'equip de professionals de cada centre de cara a les preinscripcions pel curs 2024-2025. És molt important que totes les famílies puguin acompanyar els seus infants i adolescents als centres perquè és la primera entrada i el primer contacte amb l'escola on aniran, educació infantil o educació secundària, i perquè allà podran conèixer de primera mà els equips docents on hi treballen a la ciutat grans professionals i podran conèixer tots els projectes educatius. La Generalitat ha informat que les preinscripcions en educació infantil i primària seran del 6 al 20 de març, mentre que l'ESO començaran el 8 de març i s'allargaran fins al 20. Tota la informació sobre els horaris de portes obertes de cada centre de la ciutat es pot confirmar a la pàgina web de l'Ajuntament. A la web de l'Ajuntament, de la OME, Educació, es pot consultar tot el calendari de portes obertes que s'allarga aproximadament unes dues setmanes. Van començar aquest dissabte passat. I també es pot fer la consulta a tots els centres educatius que tenen aquest mateix calendari. Com a Granollers, bona part dels municipis de la comarca també estan duent a terme portes obertes als centres aquests dies.